Esta conferencia comenzará a grabarse. Molt bona vesprada, companys i companyes. Anem a guardar un minut de silenci en memòria d'aquelles dones que han sigut assassinades i víctimes de violència de gènere i, com no, també per els 21 veïns i veïnes que han mort per culpa d'aquesta pandèmia del coronavirus. Vale. Felipe, por favor, apague el micro. Y Amparo, apague el micro, por favor. Bueno, hoy estamos en el pleno extraordinario del mes de maig. Es un único punto de orden del día y se te que votar para ser inclòs y ratificat. ¿Vots a favor de que se incloga per via d'urgència? Entenc que tots els grups polítics voten a favor. Sí, a favor. Vale. Señora Sánchez, ¿a favor? Sí, a favor. Señor Valentina, ya apuché la mano. Muchas gracias. Vale, por unanimidad. Entonces, anem a pasar ya al punto del orden del día y es, como punto único, contracte servicio de neteja de edificios e instalaciones municipales. Como bé sabeu, este punto de orden del día es trau a pleno para adjudicar oficialmente a la empresa Vareser, que es la que ha quedado seleccionada después de Varemar y después de los informes, teniendo en consideración los informes técnicos y la corroboración per estos, tan jurídicos como económicos, pues la empresa seleccionada ha sigut Vareser. Vull tenir el punt de l'hora del dia perquè així ho manen el protocol i si hi ha alguna pregunta en aquests moments, antes d'alguna intervenció. Alguna pregunta? Sí, senyor Ventura? Sí, moltes gràcies. Bé, per la nostra part, en principi, no s'ha fet comissió, però bueno, en qualsevol cas podem fer les preguntes així. Encara que hem rebut la informació respecte de la documentació que ha aportat l'empresa i hem vist que pareix ser que l'empresa ha aportat tota l'empresa que se li havia requerit. Si volíem preguntar, per si en aquests moments ja està clar i ens podeu contestar, és si finalment l'empresa, en aquest cas, va absorbir a tot el personal que existia anteriorment en l'empresa anterior i que prestava el servici així en Silla. Ho dic perquè inclús n'hi havia alguna duda en el informe que va fer la tècnic en el seu moment sobre el tècnic especialista, si en aquest cas també aquesta persona s'anava a subrogar. Val? I per una altra part també, si en aquests moments ja se disposa de la informació d'exactament els servicis que va prestar l'empresa en quant a les hores que va fer a cada edifici municipal, tenint en compte que en el plec s'arreplegava en situació Covid i no Covid. I dins de situació Covid se parlava d'un màxim d'hores. Entonces era preguntar si aquesta informació ja se té. Gràcies. Crec que això és d'agrem parlant-ho ja en el pleno anterior i en l'anterior i en l'anterior. Segons la llei de contractes és molt clara. Tota gent que estigui treballant en l'empresa actual, en l'empresa vigent, que encara és la que tenim,
pues se té que subrogar en la nova empresa, no cap ningú dubte, però així no ho diuen els informes i així no ho diu la llei. Respecte al tema de les hores, crec que també s'ha contestat en el seu dia, hi ha una bolsa d'hores i s'utilitzarà en conseqüència si ho vull utilitzar. Però és que això ja és la mateixa pregunta. Jo respondre-li, no vaig inventar-me res. Senyora secretària, n'hi ha alguna cosa nou a lo que han parlat? Hola, buenas noches. No, vamos a ver, de momento no hay nada nuevo. Ahora, de hecho, no está ni formalizado el contrato. Ahora llevamos, no nos hemos ni puesto en contacto con Baresel todavía, porque ellos oficialmente no son todavía los adjudicatarios. Serán a partir de hoy. Ahora, como es un contrato que es susceptible de recurso ante el TAR, no lo formalizaremos hasta que pasen 15 días hábiles. Es decir, yo calculo que ahora esto se notificará mañana por la mañana. Hay que dejar pasar 15 días hábiles. O sea, los efectos, a ver si se interpone algún tipo de recurso y el contrato no se formalizará hasta finales de mayo. Y todas estas cuestiones pues ya se irán viendo con arreglo a lo que ponen los pliegos, como ha dicho el alcalde, ya se irán viendo cuando no sabemos tampoco ni quién es todavía ni el no nos hemos puesto en contacto con nadie de la empresa, evidentemente, porque no hay una adjudicación oficial todavía, entonces no todos estos temas no se han tratado. Solo es lo que ponen los pliegos, que es a lo que ellos se tienen que ajustar. Los pliegos que en su día se aprobaron y es lo que se ha llevado a pleno, lo que se ha debatido y no hay más. Y a partir de ahí, pues entiendo que lo tendrán que cumplir todo. ¿Alguna pregunta más? ¿Queréis hacer algún turno de intervenciones? Señor Mateo, ¿algún turno de intervención? Bien, nosotros simplemente nos vamos a reafirmar en la misma postura mantenida y el argumentario es el mismo. Creo que dado que los plenos se han reiterado en el tiempo, tampoco vamos a repetir la intervención. Muy bien, muchas gracias, señor Mateo. Señora Sánchez, ¿quiere hacer alguna intervención? Sí, en la mateixa línia que se varen pronunciar en els plenaris anteriors pues per la falta de criteri social en el plec de licitació, compromís, pues votem en contra. Sí que volem deixar constància de la preocupació que tenim per la plantilla de personal, especialment per la gent que també com que formava part d'aquesta roda de treball, com bé sabeu, ara mateix estan a punt de finalitzar alguns contractes. Després entrava la gent a cobrir l'estiu i hi ha una sensació entre el personal de total desorientació i preocupació sobre si van a continuar tant les que estaven pues, de manera indefinida, que evidentment les hauran de subrogar, com les persones que estaven dins d'aquesta roda, no? En certa manera, praxis que tenen les empreses per a no donar estabilitat al personal de plantilla d'aquesta tipologia de serveis, i sí que ja els avance, pues, que imagine que vostès ho sabran perquè governen, pues, que hi ha una preocupació palesa en el conjunt de les dones que formaven part d'aixòs equips de treball, inclús de les que passaven més calor durant l'estiu netejant escoles i instal·lacions quan tots estàvem de vacances. Val? Per tant, sí que reivindique el meu vot en contra i al mateix temps pues, sí que pense que hem d'afrontar aquesta nova etapa per a donar una major estabilitat a la plantilla i també per a solventar un poc aquesta preocupació que té tot l'equip, principalment dones, que estaven treballant pues, en aquestes condicions, per desgràcia no les millors, no? De temporalitat, per a l'anterior empresa. Per tant, els anime a que solventen també aquesta situació. Així que no m'allargaré més perquè està ja sobradament fonamentat en notícies i en comunicats a través de les nostres xarxes el per què no votem a favor. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Pues efectivament, per la nostra part, també manifestar la preocupació per tot el personal, pels arguments que ja hem dit en altres ocasions, i també per el que s'estava apuntant ara en aquests moments, no? La rotació que n'hi ha hagut entre el personal i que, bueno, que efectivament entenem que tindran que ser absorbits per la nova empresa i donant una estabilitat als treballadors i les treballadores. Sí que ens agradaria, per una altra part, i sabem que efectivament encara no s'ha firmat el contracte perquè avui s'està proposant precisament l'adjudicació, i lògicament no se pot firmar contracte, però era per si, per part de l'equip de govern, encara que fos a nivell dels tècnics, se tenia ja alguna previsió respecte a el que anaven a fer, perquè sí que és de veres que en el plec s'arreplegava les hores que se tindria que fer
en la gran en los edificis municipals, en el cas o en la gran majoria dels edificis municipals quan estem en una situació no Covid, i també se parlava d'unes hores màximes en situació Covid. Però, clar, doncs ara, evidentment, que jo entenc que aquestes hores màximes anirà en funció de quina sigui la situació. I, bueno, avui és la situació en la que estem i era per si, bueno, es podíeu informar de si ja n'hi ha algo previst. Si encara no n'hi ha algo previst, bueno, pues, no passa res. Ja quan se firmi el contracte ja ens informareu. En qualsevol cas, sí que volíem també sol·licitar, i aprofitem també que estem tractant el punt, perquè ens agradaria que, bueno, sobre aquest aspecte, donat que és un contracte important de la neteja de tots els edificis municipals i instal·lacions esportives i que és d'un import considerable, que fèrem, si no una, explícitament, una comissió de seguiment, com en tenim en el cas del contracte de servici del servici de l'AUIA, que, bé, que en la comissió corresponent, la comissió informativa corresponent, mensualment anàrem fent un seguiment d'aquest contracte. I, per tant, els volia plantejar que consideraren aquesta qüestió, independentment de l'adjudicació d'avui. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor Cuenca. Bé, per reiterar el sentit del vot, positiu totalment, per acabar en una qüestió que porta 11 anys. Tots estàvem preocupant per el personal ara, en canvi, que són gent que està en la presa precària i treballant per l'Ajuntament, se'n preocupa molt poc. Evidentment, el personal és una preocupació que tenim. El que passa és que, com va dir la secretària, fins que no se formalitzi el contracte, que és a partir del plenari d'avui, no se pot parlar de l'empresa que és l'adjudicatària, perquè això és il·legal. O sigui, no podem parlar d'una empresa que no té un contracte formalitzat per anar adelantant coses. Per tant, il·legalitats nosaltres no anem a fer ninguna. Quan se firmi i formalitzi el contracte i passa el prudencial de la possibilitat d'interposar un recurs especial en matèria de contractació contra el contracte i tot estigui estabilitzat, doncs ja parlarem. No va canviar res d'una empresa a l'altra. És a dir, si l'empresa que estava ara adjudicatària tenia que fer les hores Covid, doncs aquesta s'hauria de fer simplement el mateix, igual que estava previst. El que passa és que regula per un contracte molt més estricte, molt més tancat i molt més avantatjós per a les condicions de l'Ajuntament, evidentment. Per tant, no anem a retirar-se i, bueno, el tema de la comissió de seguiment mensual me pareix una autèntica barbaritat. És a dir, si per un tema com l'aigua, que són 25 milions, reunim dos vegades a l'any, que tots els mesos estiguem mirant a veure què se fa en contacte i què no se fa, no entenc exactament quin és el principi d'aquesta comissió ni quin és l'objectiu, no? Ni l'objecte. Cada un que pregunta a la comissió el que ha de preguntar, si se li posa i li contesta, si no se li farà per escrit o se li plegarà per correu electrònic o s'està fent d'estar. Comissions de seguiment en aquestes coses, jo sincerament no les veig. Moltes gràcies. Per acabar, algú vol a té torn de paraula? No? Vale, pues passem a les votacions. Vots a favor? Entenc que el PSPB. Vots en contra? La resta de partits polítics? Senyora secretària, per anar a vostè. Pues, com bé sabeu, això era un pleno extraordinari en un únic punt de l'ordre del dia. Ja hem tractat el punt, l'hem votat i ara pues, ja s'ha acabat. Molt bona esperada a tots i a totes i res, a la marxa. Vinga, hasta luego. Adiós. Hasta luego. Hasta luego. Hasta luego. Hasta luego.